Creiem, ja s'ha dit per activa i per passiva els últims dies, que pensa compromís sobre el tema del tancament de la ràdio televisió valenciana. Recordo un dia en l'apartament que un company d'ací de l'Ajuntament de Regidor va dir: mira que té tota la cosa que ara estigueu vosaltres defensant que es mantinga Canal 9 en el que l'heu criticat. Pues evidentment, perquè malgrat la utilització que s'ha fet, en els mateixos paràmetres en els quals s'ha fet una utilització perversa de la ràdio televisió valenciana, portada d'una altra manera, portada dirigida d'una altra manera, podria haver sigut un instrument molt eficaç i que de fet s'havien començat a donar passos per almenys en quant a la viabilitat econòmica, per tal de mantenir-la i en un futur més o menys pròxim poder canviar la gestió d'aquesta ràdio televisió valenciana. En aquest sentit, nosaltres el que volem denunciar és que mentre que el Partit Popular en aquest moment diu que el culpable del tancament de la ràdio televisió valenciana és la sentència del Tribunal Superior de Justícia que anul·la l'ERO, nosaltres el que hem de dir és que l'ERO està evidentment mal fet i el Tribunal Superior de Justícia ha considerat que és il·legal perquè afectava drets de les persones i inclús manifesta en un moment determinat que no atén les demandes dels sindicats per tal de negociar una eixida justa per tal de mantenir aquest ens i fer-lo viable de cara al futur. I la resposta del govern de la Generalitat ha sigut simplement, com no hem decatat la sentència, però com mando jo aquí, la tanqui, deixant sense tots els arguments que en el seu moment es van manifestar per part de tots els partits polítics en aquell moment, quan es va crear la ràdio televisió valenciana, el paper mullat. Tenim que recordar que quan es va crear, en la funció per la qual es va crear, es va aprovar per unanimitat per tots els membres que estan en aquell moment a les Corts i ara evidentment hi ha una divisió social molt gran en quant al tema deixant desemparat de cara a la informació de la ciutadania molts temes que considero que són importants i sobretot perquè era l'únic instrument públic per al qual es podia garantir l'accés de la població a determinades informacions fetes en la nostra llengua.